Ens n'anem, aquest cas, cap a un altre punt, perquè ha començat la primera intervenció corresponent als treballs d'excavació i documentació arqueològica del castell de Calonge de Segarra, a l'Alta Noia. I us expliquem com estan començant, què s'està trobant en aquest punt, en aquest reportatge. Què es pretén obtenir amb aquestes excavacions? Veure què és el que tenim realment, perquè això és un complex que estava totalment enrunat i tot el material, diguem, amagat per la runa i per la vegetació. Llavors, el que es tracta és de poder definir què tenim, què queda, amb la informació que tenim històrica de lo que sabem que havia sigut, i el pla director ha de permetre definir què podem fer amb això que sabem que tenim. O sigui, les excavacions són per poder assegurar després treballar en una direcció correcta i sabent, diguem, on està realment l'estructura del castell i fins on arriba l'estructura del castell. Descobrir el potencial del castell, que de moment s'està veient que en té. En té. Vull dir, bueno, jo ara feia uns dies que no havia vingut i la veritat és que quan he arribat a dalt he pensat, ostres, això no és el que jo tenia al cap, perquè, bueno, clar, quan tu veus terra i esbarzers i això, a no ser que siguis arqueòleg, et costa d'imaginar el que hi pot haver a sota. El castell era de propietat privada, sí. I us l'ha cedit a l'Ajuntament perquè pugui fer aquests treballs. Sí, la veritat és que aquí hem d'estar profundament agraïts a la propietat, perquè sense aquesta cessió fora molt difícil poder fer aquests treballs. Eduard, en quina fase esteu de la intervenció? Aquesta primera intervenció, el que es persegueix és tenir tota una sèrie d'informació que és la necessària per poder dissenyar un pla director que estableixi tota una sèrie de fases d'actuació per poder aconseguir la restauració final del castell. I fins ara, amb aquests dies que porteu d'excavacions, de moment, què sabeu? Doncs de moment sabem que el pati ja no és tan gran com pensàvem d'entrada. Tenim una nova edificació que ens ha sortit amb aquesta banda d'aquí, amb unes escales que van cap a la torre, i també hem localitzat una zona amb aquella banda nord on, bueno, hi ha un paviment de guix i hi ha un recinte que, bueno, ens pensàvem que allà hi hauria d'haver la porta, però no està la porta, tenim la muralla. Això passa amb arqueologia. Moltes vegades penses que en un lloc t'ha de sortir una cosa i després quan escapes no és allò i surt una altra cosa diferent. Com és el tipus d'excavació? Bueno, ara per ara el que estem traient fonamentalment és material provinent de l'enderroc del mateix castell. Vale? Bueno, estem fent tot manualment perquè d'aquesta forma podem determinar quines potències hi ha, què és el que podem localitzar, podem veure les materials que surten, etc. Heu fet algunes troballes més petites, de tipus ceràmiques? Sí, de fet, és el que sempre localitzem més amb les intervencions arqueològiques, que són fragments de ceràmica. La ceràmica és un material molt inert, amb el qual es conserva molt bé, i com que està molt estudiat, ens ajuda molt a poder determinar quines cronologies té cada cosa, cada part de les quals excavem. Alguns exemples de les que heu trobat? De quines èpoques són? Sí, doncs a veure, una que és molt... Bueno, fonamentalment he trobat material del segle XVII, del segle XVIII també, i hi ha unes molt característiques, són d'importació italiana, que són molt xules. Aquestes són més aviat del segle XVI. I, bueno, als voltants del castell, que això ens dona encara més l'antiguitat d'aquest espai, del poblament d'aquesta zona d'aquí de Calonge, hi havia molta ceràmica ibèrica. Helena, hola. Hola, bon dia. Estàs participant en aquest projecte, formes part de l'equip. En quina part concretament estàs treballant tu? Vale, nosaltres, bueno, jo i els meus companys estem treballant el que seria fora del recinte del castell. Estem destapant la cara exterior de la muralla i, bueno, l'estem deixant vista perquè al final, bueno, això. Tu has escollit estar en aquest projecte, veritat? Et feia especial il·lusió? Sí, tant. Bueno, al final, l'arqueologia d'empresa és una mica un món on tu vas on et toca, però sí que quan hi ha l'oportunitat de participar en un projecte tan xulo com aquest, no tan interessant a nivell històric i arqueològic, pues t'hi tires de cap, almenys jo m'hi vaig tirar.